Bona tarda a tots. Aquest acte es fa amb la col·laboració gràcies al Departament de Ciències Socials del Centre de Lectura. Avui estem aquí per presentar un llibre d'unes jornades que es van fer a Barcelona el mes d'octubre sobre llibrar-se de l'euro. El 7 de febrer de 1992 es va signar un dels tractats de la Unió Europea, el Tractat de Maastricht, que va entrar en vigor l'1 de novembre del 93. Es va concebre com a culminació de polítiques d'un conjunt normatiu, vinculant a tots els estats de membres de la Unió. Per descomptat, no tothom hi va estar d'acord, però es va tirar endavant, no? Perquè els que no estaven d'acord van ser molt minoria. D'aquest tractat es desprèn la incorporació de la moneda única, l'euro, que ha resultat ser un frau, ja que cap país sortia amb les mateixes primícies econòmiques i fiscals, pel que fa a més d'un país ha resultat ser una rèmora. Davant d'aquests fets estan sortint diferents veus. Unes poden ser la reestructuració de la Unió Europea, que podria ser molt bé el plan B d'en Varoufakis, en què ningú qüestiona el sistema capitalista, el real culpable de la crisi, i en canvi altres proposem la sortida de l'euro com a solució per resoldre la mateixa i que els països tornin a renéixer. Per això, a l'octubre es va celebrar a Barcelona unes d'aquestes jornades que s'estan efectuant en diferents països per anar estudiant aquesta possibilitat. Doncs no és cert que no es pot fer res. No es pot fer res si un s'està quiet, si un no està disposat a canviar les coses. Això sí, amb molt d'esforç i predisposició de molta gent. Aquest llibre recull totes les ponències que es van presentar des de Grècia, Itàlia, França, Portugal i, per descomptat, Espanya i Catalunya. Per totes elles es posen a disposició de totes les persones interessades en aquest tema. Aquí, per presentar aquest llibre, tenim dos dels ponents que figuren en aquest llibre. El Josep Manel Busqueta, pastisser, amb molta honra, economista, també amb molta honra, i membre de l'economia crítica de Taifa. El Ramon Franquesa, professor d'Economia a la Facultat de Barcelona i membre de la plataforma Salir de l'Euro. No sé per quin ordre hauran pactat començar, però ells mateixos s'aniran coordinant. Bona tarda. El propòsit d'aquest acte era, en primer lloc, presentar el llibre que resumia el treball d'aquestes jornades, però voldré finalment també fer alguns comentaris sobre la situació actual de la Unió Europea, perquè han anat passant coses molt grosses en els darrers temps. Aquest llibre sorgeix amb una urgència, que és el que passa amb Grècia. Grècia és un país atenallat per una deute impagable, una deute que s'origina no tant per la derivada de que l'Estat protegís molt els seus ciutadans, sinó per un saqueig sistemàtic de les arques públiques derivada d'una corruptela que procedeix d'empreses que procedeixen d'Alemanya i de França, que intervenen dintre de Grècia per fer obra pública innecessària, per vendre armament, per induir a una despesa pública del govern grec
que finalment resulta inassumible i irretornable. Quan esclata la crisi, aquest deute anirà creixent, Grècia es trobarà en un marc en què no pot defendre's perquè ja no pot emetre moneda, i el banc que té la competència per emetre moneda és un banc, que és un banc privat, que té en les seves normes de funcionament que no pot rescatar els estats, sinó tan sols a la banca privada. Es dona una situació en què el govern grec comença a endeutar-se en una espiral terrible, endeutar-se per pagar la deuda que cada vegada té uns tipus d'interès més alt, i això acaba portant a una quebra del sistema econòmic que es resol amb l'arribada de la troika dels senyors de negre, que comencen a imposar austeritat al govern de Grècia. I el que li diuen és, escolti, prescindeixi de despesa sanitària, prescindeixi de pagar les pensions, per tornar-nos els diners que són producte d'aquesta corrupció. Cal dir que no ha hagut cap governant de Grècia implicat en tot aquest procés que hagi acabat a la presó, però tampoc ha hagut cap corruptor d'aquests que van induir aquesta despesa, que van contribuir a la falsificació dels pressupostos de Grècia per poder vendre els seus trens, per poder vendre la seva enginyeria, per poder vendre les seves obres d'inversió pública en carreteres, ports, etc., han anat a la presó. Però qui paga és el poble de Grècia, que es troba davant d'una deute que li diuen, miri, doncs acomiadi gent del sector públic, tregui la sanitat, redueixi l'educació, baixi les prestacions socials per pagar-nos aquesta deute. Però aquesta deute no es paga amb això, sinó que a pesar d'aquestes retallades la deute va augmentant, fins que es dona una situació insostenible que acaba portant a Syriza, a un bloc d'esquerres, el govern amb el mandat de que no es pagui aquesta deute. El terrible d'això és que arriben al govern i arriben a principis d'any, van retrasant el prendre mesures, finalment convoquen un referèndum en què quasi bé un acaba tenint la impressió que esperaven que la població digués que acceptava pagar la deute, perquè és un referèndum que es dona en unes condicions terribles. El govern grec no pren cap mesura perquè no es produeixi una falta de moneda en les setmanes prèvies a les eleccions. Què fan les banques privades? Retiren els euros i se'ls emporten a altres països. I què es troba la gent? Que en els caixers no hi ha bitllets. En una situació de pànic. Escolta, jo tinc els diners, jo vaig a tal, no puc treure, no? Quina intenció havia amb això? Una intenció política, clarament política. Era una intenció d'esbarar la gent i que davant d'aquest pànic la gent digués, bueno, escolta, acceptem pagar el deute. Però la gent resulta que no, que va i vota que no està disposada a pagar la deute. I llavors ens trobem amb una cosa terrible. I és que el govern grec, en lloc de prendre les mesures en les quals s'havia presentat a les eleccions, decideix rendir-se. És una rendició terrible, l'acceptació del deute, l'acceptació de les condicions d'Alemanya, que encara acaben sent més dures que les anteriors. Encara la deute augmenta, augmenten els tipus d'interès, augmenten les exigències de retallades sobre pensions, sobre... En aquest entorn, algunes persones que estàvem agrupades a la plataforma Sortir de l'Euro, que ja veníem treballant sobre aquesta qüestió des de feia un parell d'anys, que havíem fet una sèrie de manifestos i vam pensar que era imprescindible obrir un debat. I de manera molt urgent, amb companys de diversos països d'Europa, vam convocar unes jornades a Barcelona, unes jornades per reflexionar al voltant d'això. Per què era important reflexionar i plantejar que hi ha altres alternatives? Perquè si no ens podem trobar en una situació en què, en lloc de buscar una sortida progressista, acabem trobant una sortida reaccionària en aquesta situació. Perquè si l'esquerra es presenta prometent que protegirà les pensions, els salaris mínims a la gent
i després acaba aplicant les mesures que li demana la Merkel, que són mesures molt dures socialment, això el que pot portar és a una situació sense esperança, a una desesperació. I per tant el que vam entendre és que calia fer una reflexió i vam convocar aquestes jornades de manera molt urgent, sense recursos, sobre la base de la voluntat d'aportar. I què ens vam trobar en aquestes jornades? Bé, ens vam trobar que van haver-hi, diguem, quatre tipus d'informació que s'han recollit en els diversos apartats del llibre. Una primera tipus d'informació és reflexionar com hem arribat fins aquí. I el que es veuen aquí, en aquesta primera part, de com es va muntar la moneda única, apareixen coses molt interessants, com que alguna de les idees que es sostreuen en la formació de la moneda única tenen el seu origen en l'Alemanya dels anys 20 i 30 i que formaven part del projecte de la dreta alemanya dels anys 30. No és una idea original la forma de crear aquest tipus de moneda, especialment les condicions, perquè el problema no és tenir una moneda única. Tenir una moneda única pot ser algú molt positiu. El problema és com s'articula i a qui serveix aquesta moneda única i qui controla aquesta moneda. Si aquesta moneda està en mans d'un govern federal europeu i serveix per ajudar al desenvolupament d'Europa, podria tenir un efecte positiu. Però la realitat és que el primer que es fa és a la ciutadania europea prendre-li el control d'això. I es crea un banc central que teòricament és independent, independent del Parlament i dels governs, però molt dependent d'aquells que estan en el seu Consell de Govern i que, a casualitat, és gent que, en un gran nombre, procedeixen de Goldman Sachs, procedeixen del capital especulatiu més bèstia, el capital que ens ha portat a la crisi del 2008. I aquesta és la gent que, teòricament, de manera independent dels parlaments, té de vigilar la gestió d'una peça tan important com és el sistema monetari. Una altra part es dedica a examinar quins han estat els costos de l'aplicació de l'euro. Perquè dia sí, dia també ens expliquen que això de l'euro és molt beneficiós i efectivament és més còmode anar a França sense tenir que canviar de moneda, tot i que avui en les targetes de crèdit això cada vegada té més importància. Però és veritat, simplifica la vida, però no ens expliquen els costos que ha tingut això. Perquè aquesta moneda ha suposat una terrible inflació sobre els preus dels béns de consum i una congelació dels salaris per al mecanisme en què ha estat aplicada. Algo que segurament hagués sigut impossible d'aplicar d'altra manera. Oficialment ens diuen que no va haver inflació, que no van pujar els preus. Qualsevol persona sensata sap el que valia un cafè, un diari, abans de l'euro i després. I aquí l'únic que es va congelar van ser els salaris. En realitat, què porta això? Porta a que ens baixen les condicions de vida, ens estan prenent salari. El cost de la vida puja i tu tens un salari bloquejat. Teòricament, l'objectiu central del Banc Central Europeu era que no hagués inflació. Mentida. L'objectiu ha estat que la moneda no es pugui utilitzar per protegir a la gent. Però, en canvi, quan ha convingut, i ara en aquests moments està convenint, s'ha fabricat bitllets a mansalva. El que passa és que aquests bitllets que es fabriquen no són per pagar mestres o metges o els aturats o els jubilats, que quan hi ha aquesta despesa pública, qualsevol economista sap que genera activitat econòmica, perquè si li puges una mica la pensió al jubilat, el jubilat no va invertir a Andorra. El que fa és comprar una mica més de pa, comprar sabates, comprar i augmentar la demanda i crear llocs de treball. Però en realitat què s'ha fet? Què s'està fent en aquest moment? Es fabriquen euros a mansalva, igual que als Estats Units dòlars, per rescatar els bancs. Bancs que, com tenen un accés tan fàcil al crèdit, cada vegada estan menys interessats en invertir productivament, en invertir en fàbriques, en economia real. I el que porten és el que veiem, és evident. Des del 2008 ha servit per a alguna cosa l'austeritat? Es deia, no, una mica d'austeritat i l'economia es recuperarà.
Mentida. El que es recupera és la compta de beneficis d'aquests especuladors, però per la població això el que genera és un patiment terrible. Aquesta segona part del llibre està dedicada a relatar el patiment de la gent a Europa. Patiment que en alguns països, en Grècia en particular, és terrible i que cal que sapiguem. La gent que es queda sense medicaments, els nens malnutrits, la gent que es queda sense treball, famílies senceres que perden les cases. Aquest és l'horitzó en què ens trobem i que no surt, evidentment, en els telediaris. No? Els telediaris només parlen de que demà acabarà la crisi, que hi ha brots verds, però cada vegada ens demanen que ens estrenyem més el cinturó. I finalment, l'última part està dedicada a explicar com podem sortir de l'euro. Se'ns explica repetidament que no hi ha alternativa, i això és mentida. Hi ha forma de sortir. Hi ha manera de crear un altre sistema monetari que estigui en mans dels governs, governs que han d'estar controlats democràticament, que estiguin al servei de crear ocupació, de crear activitat productiva, que sigui una política monetària que ajudi a obrir fàbriques, no a tancar-les, una política monetària que ajudi a tenir més benestar, més protecció de la gent, i no a posar al servei, posar aquesta política monetària al servei d'especuladors, empreses multinacionals que no generen ocupació, sinó que el que fan és deslocalitzar-se, fugir, accelerar i treure els beneficis cap a altres, indrets. I en aquesta part, és una part més tècnica, hi ha gent que ha treballat en el Banc d'Espanya, gent que ha treballat en el Banc de França, que expliquen quins serien els mecanismes, com es podria posar en marxa un sistema que permetés trencar amb aquesta moneda única. Per què? Per explicar-nos que no, la sortida d'aquesta trampa no és a l'infern, al contrari, és l'activitat econòmica. Avui en dia tenim camps sense cultivar, tenim fàbriques tancades, entre altres coses, per estar dintre d'aquest sistema monetari, que afavoreix la indústria alemana i, en canvi, perjudica l'activitat productiva, agrícola, industrial al nostre país. Jo no vull entrar ara en les qüestions més tècniques perquè, diguem, són l'objecte d'aquest llibre. No? La idea va ser fer aquestes jornades, després de les jornades vam compilar tot això i vam acabar publicant el llibre amb la idea de que això servís per poder fer debats com el d'avui, poder obrir un debat, poder donar arguments intel·lectuals, científics, arguments empírics que puguin obrir un debat sobre aquesta qüestió, un debat que de moment està tancat tot i que cada vegada més persones tenen desconfiança sobre aquest sistema monetari, a pesar de tot el que ens diuen dia sí i dia també. I ara voldria fer un salt a l'actualitat, perquè hem viscut una convocatòria electoral en què una de les paradoxes és que, sent un dels gravíssims problemes que té aquest país, que és la deuda que tenim a sobre, amb un canvi de Constitució que prioritza pagar la deuta a qualsevol despesa pública, és a dir, la Constitució ens reconeix el dret a la vivenda, el dret a un salari digne, el dret a l'educació, però ells van fer en nocturnitat i alevosia un canvi constitucional d'un sol article que deia, sí, sí, tot això, però per davant de tot això s'ha de pagar el deute. Per tant, mentre tinguem deute, primer pagar el deute, i després la sanitat, l'educació, el que calgui. Bé, només amb aquest canvi han convertit la nostra Constitució en paper mullat, perquè és senzillament a la cua de gent que demana recursos de l'Estat, qui té avantatge són aquests bancs. Que paradoxes, fixeu-vos bé la trampa com ha anat. Com els bancs sabien que els governs estaven lligats de mans per al sistema de l'euro, que no podien fabricar moneda, quan es dona la crisi del 2008, demanen que l'Estat, els estats, els rescatin. I no sé si us en recordareu, però llavors parlaven de refundar el capitalisme, de que en fi ara sí que ho farien bé, que ara mai més tornaria a passar tot això, i l'Estat els va rescatar. I d'on van sortir els diners del rescat? Eren els diners nostres, els que paguem en els impostos. Diners que paguem per tenir educació, per tenir sanitat, per tenir carreteres, per tenir pensions. Van agafar aquests diners i van rescatar els bancs. I clar, va canviar la situació.
d'estar endeutats als bancs va passar a estar endeutat a l'Estat. I llavors va aparèixer que havien canviat la correlació de forces. Ara qui tenia problemes era l'Estat. No tenia diners per pagar els metges, no tenia diners per pagar aquella cooperativa que arregla una cera al carrer, per pagar les farmàcies, no hi havia diners. I què tenia que fer? Demanar diners prestats. Aquí, a caramba, als bancs. Amb una diferència, que els bancs van rebre com a subvenció, però quan deixaven, deixaven el 5, el 6, el 7%. Un negoci perfecte. Crea una deuda estructural a l'Estat i després això es converteix en negoci per al sistema bancari. I com tinc el sistema de l'euro que diu que el Banc Central Europeu no pot ajudar a rescatar el sector públic quan té deutes, perquè ha de ser independent, però en canvi sí que li permet prestar en els bancs perquè aquests comprin deute pública a la subhasta. És a dir, és una trampa terrible, perquè al final aquest diner, quan fabriquem diner, estem fabricant un bé comú. Moltes vegades tenim pànic amb aquesta qüestió. Se'ns diu, escolteu, és que si fabriquem diner de manera irresponsable, el país... És mentida. Què passaria si fabriquessin diner, si tinguessin sobirania per fabricar diner en control social? És a dir, el problema no és fabricar diner, sinó on va aquest diner. Mireu, si fabriquem diner i aquest diner s'adreça a les classes populars que avui en dia no tenen recursos econòmics, què és el que farà la gent? Augmentar el consum. No especularà. Comprarà més pa, comprarà més roba, atendrà millor els seus nens, atendrà millor la gent gran. Tot això vol dir crear ocupació. I per tant, quan tu poses en marxa un sistema econòmic que incentiva l'activitat econòmica sobre el consum, el que acabes creant és un augment de la producció. I és veritat que al principi tu crees diners del no-res, però aquesta producció que crea ocupació, crea també rendiments, crea impostos, crea recursos per l'Estat. I per tant entres en una espiral de recuperació econòmica. Evidentment, si els diners van a produir, a estimular la gent i no se'n van als paraïsos fiscals. Què ha fet el Banc Central Europeu? Al contrari. Ha fabricat diners perquè els bancs deixessin els estats, però moltes vegades els bancs senzillament han utilitzat això per anar a emportar-se aquests diners als paraïsos fiscals. La gent diem, no hi ha diners. Què vol dir que no hi ha diners? Escolteu, això és com la física. Els diners no es creen ni es destrueixen. Els diners hi són. El que passa és que estan en altres mans. No els té ja la gent, no els té ja l'administració pública, els ajuntaments, les autonomies, l'Estat, no poden cobrir les seves despeses perquè s'han empobrit. Però algú s'ha quedat aquests diners. I què esperen amb aquesta deute? Esperen que venguem el patrimoni públic, que venguem les funeràries, els serveis d'aigua, l'electricitat, els ferrocarrils. I davant d'aquesta situació cal plantejar que és possible un altre camí i això és el que s'explica. En el moment actual, en les eleccions, era sorprenent que no sortís tot el tema del deute, que no es qüestionés públicament el que estava passant a Europa i no es digués què es pensava fer davant d'aquesta situació. Sé que això és una cosa incòmoda. És una cosa incòmoda perquè situava en una dificultat de dir, escolteu, què passarà si ens trobem com a Grècia? Què passarà si hi ha un govern de progrés, de canvi, i la senyora Merkel ens diu que... Què fareu llavors? Estareu disposats a plantar cara? Heu explicat a la gent el que pot suposar? Perquè es tracta d'explicar-li a la gent el que pot suposar. Mira, hi ha un exemple molt clar a Europa, que és Islàndia. Islàndia es troba en el 2008 en una situació així. Què fa el govern d'Islàndia? I primer intenta compensar aquells especuladors, però la gent imposa que no se'ls torni. Que els especuladors, els que han vingut a Islàndia a especular, que és algo molt semblant que el que hem fet els alemanys que han vingut aquí a Marina d'Or o a invertir en el sector immobiliari, escolteu, si heu vingut aquí jo no us vaig cridar. Si heu vingut aquí i ara aquests fons s'ensorren per l'especulació, és el vostre problema. A l'Estat no us té que rescatar. A Islàndia la gent va imposar que no hagués rescat. Se'ls va dir, no, us arruïnareu, això és el bloqueig del país. Islàndia al cap de 6 mesos estava creixent. I no ha tingut la crisi ni el patiment social que hem tingut nosaltres.
I nosaltres, que els vam rescatar, ja quasi fa, ja ens anem cap als 10 anys de crisi, i això no té sortida. Al contrari, llegiu els diaris, ja ens estan demanant ara retallar les pensions. I retallar encara perquè no en tenen prou, sempre en volen més. Bé, davant d'aquesta situació i davant d'aquest no debat, es dona la situació del Brexit, en què en Anglaterra hi ha un debat públic sobre aquesta qüestió, que aquí se'ns presenta com un debat entre les forces nacionalistes, conservadores, reaccionàries i els progressistes, la joventut, que està encantada amb això d'Europa. I no hi ha ningú que expliqui què està passant. Voleu que us expliqui? Jo vaig estar fent campanya per la sortida d'Anglaterra del Regne Unit. I per què? Perquè ens hem de situar en el que està passant avui en dia en el Regne Unit. En el Regne Unit el que està passant és que un país que tenia una sanitat exemplar fa 30 anys, que tenia uns serveis públics exemplars en els ferrocarrils, que arribaven sempre a l'hora, que s'ha destruït tot això, s'ha privatitzat. Mireu, una de les empreses aèries, Vueling, què està passant? Les empreses que es queden un públic per treure recursos. I com es treu recursos de la sanitat? Cobrant més i servint pitjor. I el que tenim ara és un patiment social terrible, que el poble anglès està patint, està vivint pitjor que mai. I es diu, no, és que els que han votat això són racistes. Anem per parts. El que és racista són les lleis que s'han desenvolupat a Anglaterra en el marc de la Unió Europea, que són lleis que permeten contractar un treballador emigrant polonès a meitat de sou sense les prestacions socials que té un treballador anglès. I quina és la situació que es dona llavors? Que tu te'n vas al port de Londres i et trobes en una situació en què un treballador anglès té un salari social tal, més alt que un treballador polonès. I què acaba passant amb això? Acaba passant que cada vegada es contracten més emigrants perquè treballin en pitjors condicions. I que el treballador local cada vegada es troba... On està el problema? El problema està en que es permeti aquesta doble situació. El problema no és que contractin polonesos. El problema és que les lleis d'estrangeria permeten que hi hagi un doble circuit de gent precària que els empresaris contracten en condicions de ferro perquè saben que estan en el límit de la llei, amb lleis d'estrangeria que cada vegada persegueixen més els emigrants i amb la recerca de buscar una confrontació entre treballadors, en què el que busquen efectivament és que el treballador britànic s'acabi barallant amb el treballador polonès o turc, perquè estan disputant i s'està generant una subhasta a la baixa per quan menys estàs disposat a treballar. De quina manera te'n surts d'això? Trencant, trencant amb aquest setge, amb aquesta presó que és la Unió Europea i plantejant, escolteu, sigui polonès o sigui anglès, el mateix treball igual sou. No poden haver-hi dos circuits. No poden haver-hi la situació que s'està estimulant des de la Unió Europea, per exemple, també en el sector financer. Se'ns diu, Anglaterra té la lliure. Era mentida. A Anglaterra, a la City, al sector financer, es treballa amb euros. I això genera una terrible pressió sobre la població. Ui, si pressionem massa, el sector financer s'espantarà, marxaran, i clar, com aquests estan en euros, clar, és a dir, al final la lliure s'havia convertit en la moneda del monopoli. Era el que servia per comprar pa, comprar sabates, però el diner de veritat, el gran capital, es movia en euros dintre d'Anglaterra, en un doble circuit que anava pervertint les condicions socials i les condicions de treball. El gran problema és que només alguns sectors del Partit Laborista han sigut capaços d'obrir aquest tipus de debat i plantejar que d'aquesta manera ens anem a més nacionalisme, més racisme i més confrontació entre europeus. Perquè la gent al final el que acaba entenent és que la culpa no és de les lleis de la Unió Europea, sinó del polonès, de l'emigrant, del jove, d'aquell que accepta treballar per menys, quan no té altra alternativa. I què ha acabat passant? Ha acabat passant que, malgrat totes les maniobres, el poble anglès ha dit que no. I el terrible és que diu que no 3 dies abans que hi hagi eleccions a Espanya. I que això genera un terrible pànic.
quan la gent li comencen a dir està caient l'IBEX, aquí començarà a augmentar l'atur, etc. I resulta que les enquestes ens deien que havia tota una sèrie de gent que estava disposada a votar contra els partits del sistema, entenguem-se, el PP, el PSOE, la gent que ha estat fent aquestes reformes constitucionals, que ha estat venent el nostre país a l'interès d'aquestes, gent que pensava fer un vot de canvi, de transformació, que tres dies abans s'espanta i decideix que madrecita que me quede com estoy, perquè clar, només falta que hagin més canvis quan aquí tot s'està ensorrant. Qui té la culpa? Aquesta gent, aquest milió de persones que canvien i que s'espanten en l'últim moment, o no ve explicat que això era un pas endavant. El vot no dels anglesos ens afavoreix, per exemple, amb una cosa molt immediata, bloqueja l'aprovació del TTIP, que no tenim temps de parlar aquí, però que era un acord terrible per les condicions de treball, per les condicions per l'agricultura, per les condicions de l'alimentació, del medi ambient. El no anglès els ha posat una bomba a la línia de flotació, perquè per primera vegada se'ls ha acabat el relat de que aquesta Unió Europea és, vaja, el que demanaven les internacionals obreres del segle XIX. La unió entre tots, la germanor, és mentida. És la Unió Europea de la confrontació entre pobles. Perquè una Unió Europea, una Europa unida, és tenir un govern federal. És tenir els mateixos drets socials a Portugal, a Espanya o a Bèlgica. És tenir el mateix salari mínim. És tenir el mateix dret a la sanitat pública, el mateix dret a l'educació. Si són capaços de tenir un mercat únic i uns drets únics, endavant. Però si el que es planteja és una competència entre treballadors de diferents països, perquè adiam qui s'estreny més el cinturó, amb l'amenaça de que si no et baixes el salari la fàbrica s'anirà a Eslovàquia, en els eslovacs que si no acceptes treballar fins als 68 anys et prendran, en aquesta subhasta a la baixa, el que acaba passant és la destrucció d'Europa. I aquesta llegenda que es basa en el passat, cal trencar-la, cal visualitzar que és mentida. I avui, amb el no en el Brexit, comença a veure's que l'emperador va nu, que la Unió Europea és una farsa en la seva aparença i en la seva realitat se'ns converteix en una presó per tots nosaltres i que l'instrument, la proa d'aquesta Unió, la tenim en la moneda única, que cal explicar i cal obrir el debat que no és una moneda que ens alliberi, al contrari, és una moneda que ens empresona, ens bloqueja els salaris, els drets socials i un futur de germanor entre els pobles d'Europa. Perquè quan pitjors siguin les condicions de vida de la ciutadania europea, més risc tenim de violència, de confrontació i d'irracionalitat. És en aquest sentit que vàrem voler obrir aquest debat i que esperem que la publicació i les idees que es plasmen en aquest llibre puguin servir perquè la ciutadania puguem tenir més coneixements i més arguments sobre una qüestió que els medis de comunicació silencien. I silencien perquè són part del sistema que s'està beneficiant d'aquesta estructura política i econòmica que ens ha imposat la Unió Europea. Moltes gràcies. Ara intervendrà el Josep Manel Busqueta, però després ja farem una roda d'intervencions i de preguntes per qui vulgui fer-ne. Doncs som-hi, hola, bona tarda a totes. Bé, la veritat és que doncs, plantejar la crítica doncs, al projecte europeu, no? Doncs, a tot el que està sent la construcció europea, és un tema doncs, que segurament per moltes de les persones doncs, que esteu a aquesta sala, doncs, que doncs, ja teniu una edat, segurament resulti dur, perquè de fet el projecte europeu, no? De fet la idea aquesta doncs, que moltes vegades s'ha confós amb el projecte europeu, no? La idea aquesta d'Europa, per moltes de vosaltres doncs, representava justament aquell projecte doncs, que al final del franquisme no? Doncs, representava doncs,
vincular-se doncs, al que representava el progrés, la modernitat, deixar enrere doncs, la fosca etapa franquista doncs, per reconnectar-se doncs, al món de l'estat del benestar, al món doncs, de la construcció dels drets dels treballadors i les treballadores, no? Que en principi és com es plantejava. No? Clar, la veritat és que doncs, avui en dia doncs, el que hem de constatar, no? I aquesta és l'evidència, és que això doncs, ha sigut una mentida, és una farsa, diguem. És un element diguem, que avui doncs, tenim prou arguments doncs, per poder doncs, sostenir que veritablement darrere doncs, d'aquest projecte no hi ha hagut un projecte polític d'inclusió de la societat per tal de cercar mecanismes de millora de la seva vida col·lectiva, sinó que el projecte europeu és un projecte que sota doncs, aquesta, si vosaltres voleu, doncs, fesonomia, doncs, sota aquesta aparença d'un projecte de drets humans, d'un projecte per la pau, d'un projecte doncs, que ve a construir fins i tot ponts doncs, amb la resta doncs, de la població del món, doncs veritablement és el projecte de l'Europa del capital, és el projecte del poder contra, justament, com ho explicava el Ramon, el conjunt dels treballadors i les treballadores. No? Perquè si mirem doncs, què és Europa avui, no? Totes aquelles persones doncs, que, doncs, en el meu cas, diguem que doncs, ja doncs, des de que vaig començar a tenir doncs, pràcticament ús de raó política, doncs, ja a mi ja em va arribar doncs, el que eren doncs, els elements crítics respecte al procés de construcció europea. De la mà doncs, de persones, doncs, algunes de les que participen al llibre, com Pedro Montes, la Miren Echezarreta, Martín Seco, doncs, diferent gent doncs, que hi ha Ramon Fernández Durán, que plantejaven doncs, la crítica del projecte europeu. Per tant, des de la meva perspectiva ja ha sigut anar creixent doncs, veient en què s'anava convertint doncs, el que era doncs, aquesta proposta política, aquesta proposta social. Però si mirem avui concretament, diguem, què tenim, què és el que representa avui diguem, aquest projecte de construcció europea, jo diria que si nosaltres mirem cap a l'exterior, Europa avui és el drama a les seves fronteres, és el drama de les persones refugiades, de les refugiades polítiques que no són res més diguem, que les víctimes de moltes guerres i de molts conflictes que en els seus països, en els seus llocs d'origen, han desenvolupat els mateixos interessos que estan participant en el procés de construcció europea. I avui, lluny de ser doncs, aquest projecte d'acollida, és un projecte que posa centenars de milions d'euros a controlar de forma despietada que persones com qualsevol de nosaltres puguin provar de millorar les seves condicions de vida. Però no només són les refugiades polítiques, són les refugiades econòmiques, que ve a ser el mateix, diguem, però sense els focus que han tingut diguem, les refugiades polítiques, perquè al final les persones que arriben a casa nostra amb la voluntat de guanyar-se la vida i són explotades doncs, en aquesta situació de legalitat o d'il·legalitat, doncs, com explicava el Ramon, doncs, justament també ho són per la voracitat que moltes d'aquestes empreses doncs, que estan erradicades i que desempleguen el seu procés de poder abanderades diguem, i ajudades doncs, per tot el que és el projecte europeu han desplegat en els països d'origen de totes aquestes persones. Per tant, diguem, aquesta Europa cap a l'exterior és aquesta Europa diguem, absolutament agressiva i que el que fa doncs, és posar tecnologia militar a controlar persones i aixecar murs. L'Europa, diguem, cap a l'interior en què s'ha convertit? Quina és l'Europa que tenim avui? Avui l'Europa que tenim els ciutadans i les ciutadanes europees és l'Europa que gestiona les nostres societats amb mà de ferro amb les polítiques de l'austeritat. I si nosaltres doncs, només per fer l'exercici doncs, de què representen les polítiques de l'austeritat doncs, i mirem qui són les persones doncs, que en bona mesura estan al capdavant de les institucions que se n'encarreguen de gestionar aquesta política, doncs ja ens podem anar fent una mica la idea del que representa avui diguem, el rigor i la seriositat d'aquestes polítiques diguem, de gestió de les nostres societats. Qui és qui està doncs, en bona mesura plantejant els criteris de gestió de l'austeritat? És la coneguda troika. I qui és la troika? La troika, per una banda, és el Fons Monetari Internacional. Fons Monetari Internacional que, per altra banda, què hi pinta? A Europa, diguem. Però el Fons Monetari Internacional avui està dirigit per una persona que és Christine Lagarde. Sabeu, Christine Lagarde és una de les persones que està doncs, assetjada també doncs, per diferents casos de corrupció. Però és que abans de Christine Lagarde, qui era la persona que dirigia el Fons Monetari Internacional? Era el senyor Dominique Strauss-Kahn. Algú, diguem, també doncs, amb un pedigrí no massa prou galdós, per dir-ho d'una forma doncs, diguem, eufemística, doncs, algú que estava doncs, en aquest cas ben enredat en diferents assumptes doncs, diguem, de faldilles, per dir-ho d'una forma doncs, així poc agressiva. Però és que abans diguem, del Dominique Strauss-Kahn sabeu qui hi havia al capdavant del Fons Monetari Internacional, el nostre nostrat, Rodrigo Rato.
I això parlant del Fons Monetari Internacional, perquè si parlem, diguem, en aquest cas de la comissió, doncs ja sabeu qui és el seu màxim representant. És un senyor que es respon al nom de Jean-Claude Juncker. I Jean-Claude Juncker és una de les persones que també està en un procés judicial perquè justament era el president d'un país que es diu Luxemburg, que va falsejar tot el que eren les seves lleis fiscals per tal que les empreses transnacionals no paguessin impostos. I finalment, qui és el director de la tercera pota de la Troika? El director del Banc Central Europeu. És el senyor Mario Draghi. I d'on prové Mario Draghi? Prové de Goldman Sachs. I justament Mario Draghi era el responsable, diguem, de la secció de Goldman Sachs que es va encarregar de falsejar els comptes de l'economia grega, però després no ha tingut cap problema per exigir-los la vida, per subsanar, diguem, les malvestats econòmiques que ell mateix va protagonitzar. Aquests són, diguem, els responsables d'aplicar les lleis, les normes, que condemnen a la fam, a la misèria, a l'atur, a la manca de capacitat de poder cobrir els seus drets a milions de persones avui a Europa. Aquestes són les institucions de l'austerocràcia. I finalment, què és l'Europa del futur? Quin futur ens depara Europa? El futur que ens depara Europa és el futur del TTIP. El TTIP no és res més que reblar el clau del que representa el projecte de construcció de l'Europa del capital. És posar totes les possibilitats humanes, materials, que existeixen encara en el marc de la Unió Europea a satisfer les funcions de benefici de les grans empreses. Aconseguint que siguin les empreses les que legislin de facto en el conjunt, diguem, de l'escenari europeu. I això és Europa, avui. És els refugiats, és les refugiades, és l'austerocràcia dels mafiosos i és el TTIP, que és el projecte, diguem, definitiu del control de la població en mans dels interessos més agressius del capital del segle XXI. I això, diguem, no hi hem arribat per un desastre natural ni per una catàstrofe, doncs, diguem, divina o de les deïtats, diguem. Sinó, doncs, diguem que aquest projecte, doncs, que avui en dia es consolida amb aquestes tres potes, és la resultant de quelcom, doncs, que s'iniciava, per dir-ho d'una forma, doncs, per posar una data, no? El 1957 amb la signatura del Tractat de Roma i venia precedit ja de dos acords que donaven, doncs, en bona mesura sortida, doncs, a aquest projecte de conformació de la Comunitat Econòmica Europea, doncs, que era la Comunitat Europea del Carbó i de l'Acer, i doncs, un altre projecte també, doncs, en aquest cas, de sinergies entre diferents països al voltant de l'energia nuclear, que era l'Euratom. 1957, diguem, el que es posa en marxa és un projecte, doncs, que té un objectiu ben clar. Per una banda, l'objectiu que té és el de consolidar el poder dels Estats Units, en aquest cas, en l'escenari europeu. Però per altra banda, i de forma molt evident, el projecte europeu ha de venir a complir una missió política fonamental en aquells moments pel capitalisme. Una missió política que, com vosaltres molt bé comprendreu, del que es tractava és de plasmar en un projecte concret que fos desitjable, o si més no, païble pel conjunt de les classes treballadores i que pensessin que era necessari i fins i tot positiu desplegar aquest procés, diguem, de construcció europea i no a assimilar-se, copiar o prendre com a referència el que havia sigut el veritable projecte victoriós de la Segona Guerra Mundial i el que representava el referent per a les classes treballadores del conjunt europeu, que era el comunisme. El comunisme, diguem, en aquells moments esdevenia el far de la majoria de les classes treballadores que veien en el que estava succeint als països de l'est i a la Unió Soviètica un model a replicar. Es tractava de mostrar que el capitalisme podia competir amb algun projecte que fins i tot podia ser millor que aquell per a les classes treballadores. I es tractava, diguem, que això fos acceptat i desitjat i compartit pel conjunt de les classes treballadores. I això, diguem, és el que s'inicia i en bona mesura és el que es pretén legitimar amb el procés de la construcció europea, que de facto esdevé la capacitat, diguem, d'imposar o de proposar per part de les elites dels Estats Units i de les elites econòmiques europees un projecte que ha d'acabar amb l'autocolonització, diguem, de la seva ciutadania, dels 300 milions, diguem, d'europeus i europees que en aquells moments poden estar conformant part d'aquest espai. És un moment, al final de la Segona Guerra Mundial, en el que precisament,
donat, diguem, aquesta competència ideològica d'un model de societat diferent que en aquells moments doncs, està vigent i és efectiva, en el marc, diguem, dels països capitalistes i en el marc del que representa la Unió Europea, doncs esdevé un procés, doncs en aquest cas esdevé un període doncs de creixement econòmic en el que s'afiança una determinada lògica redistributiva que prové també de la capacitat de les classes treballadores per exigir la seva part en la redistribució de l'excedent generat. Per tant, en aquells moments, diguem, la construcció europea respon també doncs, en bona mesura el que estan sent els 30 anys gloriosos del capitalisme, diguem-ne, de postguerra, que finiquitaran, diguem, la seva, doncs, si vosaltres voleu, doncs, etapa esplendorosa doncs, amb la crisi capitalista de la dècada dels 60 i de segona meitat dels 60 i de la part i de bona part de la dècada dels 70. A partir d'aquest moment, diguem, es comença a replantejar un procés a nivell del capitalisme global que el que ens vindrà a proposar serà un gir en la lògica de la gestió, diguem, de les societats, en les quals, doncs, en bona mesura el que es proposarà és que serà el sector privat i per tant el mercat el que ha de liderar, doncs, l'economia. Els estats, doncs, en bona mesura el que han de tendir, doncs, és a tenir un paper, doncs, subordinat a aquesta lògica del mercat i la estratègia que servirà per gestionar les societats a partir d'aquest moment serà el que coneixerem com el neoliberalisme, que no serà res més, diguem, ni res menys que la política econòmica de la globalització i que tindrà com a objectiu, doncs, justament generar, doncs, una dinàmica de gestió de les nostres societats que permeti la transferència dels recursos que generen el conjunt de la societat des de baix cap a dalt. Fixeu-vos, diguem, que això, doncs, també es començarà a plasmar, diguem, en el que serà el projecte de construcció europea. De fet, aquest procés, diguem-ne, que s'iniciarà, doncs, a partir, doncs, això, doncs, de la finals de la dècada dels 70, començaments dels 80 i que tindrà, doncs, amb, doncs, bé, tindrà, doncs, com a element de cristal·lització, doncs, governs com els de Margaret Thatcher, però també el govern, doncs, diguem-ne, francès en el nostre cas, diguem, que començaran, doncs, a desplegar, doncs, el que serà, doncs, la lògica neoliberal. Tindrà com un element clau en el procés de construcció europea la primera meitat de la dècada dels 80 amb la signatura del que es coneixerà, diguem, com l'acta única. L'acta única representarà, doncs, el gir ja, doncs, clar i precís neoliberal de la Unió Europea. Determinarà, doncs, per tant, la lògica del mercat sobre la política pública, determinarà, doncs, també el procés d'avançar cap a la construcció, diguem, del mercat únic, amb un procés, diguem, que la construcció europea ja venia, doncs, definint, d'avançar també, doncs, cap al que serà la concreció, diguem, en termes de la moneda única. Fixeu-vos que és un moment important, perquè el 1985 pràcticament coincideix amb l'any en el que l'Estat espanyol s'incorporarà a la Comunitat Econòmica Europea. De fet, el tractat d'adhesió signat per Felipe González és del 1986. Prèviament, diguem, finals, doncs, això, doncs, a la dècada dels 70, concretament l'any 70, ja s'havia signat l'acord preferencial que començava, diguem, a preparar el que era, doncs, aquesta inserció de l'economia espanyola en l'escenari europeu, també en bona mesura fruit de l'esgotament del model franquista. Les èlits també, doncs, eren conscients que havien de fer un procés de blanquejat, tant a nivell polític com a nivell, doncs, econòmic del que representava l'Estat espanyol, per tal de que fos acceptat en aquest club, diguem-ne, europeu i permetés a les èlits econòmiques, doncs, diguem-ne, estatals, ara ja, doncs, internacionalitzades, poder-se reproduir ara, doncs, en el marc del capitalisme, doncs, diguem-ne, global. Fixeu-vos que el procés d'inserció de l'economia espanyola, diguem, a la Comunitat Econòmica Europea es fa justament en el procés en el que el projecte europeu ja ha fet aquest gir neoliberal i en el que s'està estructurant ja, diguem, com un escenari, doncs, de competència brutal entre capitals i que no va ser, diguem, aquest projecte gens complaent amb un estat com l'estat espanyol, un estat, diguem-ne, amb un sistema productiu impossible, diguem-ne, que aquest sistema productiu pogués passar a competir, diguem-ne, amb el que representava, doncs, el model de la Comunitat Econòmica Europea i amb una societat, doncs, que en bona mesura patiria les conseqüències d'aquest impacte, diguem-ne, inicial. Fixeu-vos que, pel que fa referència, doncs, diguem-ne, al teixit industrial, el teixit industrial de l'estat espanyol, doncs, pràcticament és desballestat en aquest procés de reconversió per les necessitats d'adequar-se a la lògica, diguem-ne, d'aquest capitalisme altament competitiu que representa el capitalisme europeu. Fixeu-vos que la lògica, diguem-ne, de la reestructuració productiva de l'estat espanyol es fa sota el mandat d'un govern, com per exemple el socialista, que ja planteja, diguem, el seu ministre d'Economia l'any 86 que la millor política industrial és la que no existeix. En bona mesura, diguem, durant la dècada dels 80 l'estat espanyol es converteix en el quart estat del món venedor d'empreses,
amb un procés de privatització, diguem, de la venda de tot el que és el patrimoni públic, brutal. Evidentment, això té unes conseqüències duríssimes en termes d'atur. Penseu que l'economia, diguem-ne, espanyola, i en fila la dècada dels 80, doncs, amb pràcticament 2 milions de persones aturades. Fruit, diguem-ne, d'aquest procés d'acostament, d'inserció, el que representa l'economia europea, el que representa el bagatge, l'acervo, diguem-ne, europeu. A partir de la dècada dels 80, diguem, l'economia espanyola és una economia que haurà d'adequar-se, diguem, a conviure, doncs, amb una situació d'atur brutal. A partir d'aquell moment, diguem, la solució de l'atur, en el marc de l'alternança política, doncs, que caracteritza l'economia espanyola, la solució de l'atur vindrà no de la creació de llocs de treball, doncs, amb garanties que permetin la inserció de les persones, doncs, en un trànsit vital, doncs, que els garanteixi una vida digna, sinó que la primera reforma de l'Estatut dels Treballadors del 80 es produirà el 84 i totes les successives que vindran a partir d'aquell moment seran reformes del mercat de treball que sí, intentaran acabar amb l'atur, però a partir de massificar la precarietat. La massificació de la precarietat, diguem, serà la solució que es trobarà, diguem, a l'atur en el cas de l'Estat espanyol. Pel que fa a l'agricultura, doncs, tres quarts del mateix. Fixeu-vos que en el cas de l'Estat espanyol, doncs, la inserció a la comunitat econòmica europea, doncs, amb uns forts interessos, doncs, diguem-ne, agrícoles, doncs, capitalitzats sobretot pels camperols, doncs, diguem-ne, francesos, i cristal·litzats, doncs, amb el que representava la política agrària comuna, tindrà, doncs, com a conseqüència l'agressió, sobretot el model, diguem-ne, de l'agricultura atlàntica, que se situa, doncs, en tota la part nord, diguem, de l'Estat espanyol, doncs, tot el que serà, doncs, el vacú, doncs, tot el que serà la indústria, la producció de llet. Moltes, doncs, diguem-ne, moltes de les produccions hauran de tancar i portaran, doncs, a la misèria, doncs, i a moltes famílies en tot un espai, diguem-ne, geogràfic que a més es veurà molt colpejat també per tot el procés de reconversió industrial. I en el cas, diguem-ne, de l'agricultura mediterrània, una agricultura que sí que hagués pogut passar a competir, diguem, el que representava, doncs, l'agricultura, doncs, diguem-ne, comunitària, haurà d'inserir-se amb traves i de forma esglaonada per no perjudicar els interessos, doncs, dels que ja hi eren, també, doncs, amb greus conseqüències pel conjunt, diguem-ne, de la pagesia, doncs, diguem, de tall de tot el que és l'arc mediterrani. Per tant, doncs, hi ha qui diu i explica que no va ser, doncs, l'Estat espanyol que es va incorporar, doncs, diguem, a la Comunitat Econòmica Europea, sinó que va ser la Comunitat Econòmica Europea la que va irrompre com un elefant, diguem, en una botiga, doncs, de joguets, en el cas, doncs, de l'economia espanyola. I aquest va ser, diguem, el gran projecte de modernització de l'economia, diguem, espanyola. El gran projecte de modernització va ser la incorporació a la Comunitat Econòmica Europea. Fixeu-vos que el gran pas, doncs, diguem, a nivell estratègic en el procés d'evolució de la Comunitat Econòmica Europea es dona a partir de l'acta única del 1985 amb el que representarà l'entrada en vigor del mercat únic, la llibertat de circulació de béns, serveis, persones, en menor terme, i capitals, que entrarà en vigor el 1993. Fixeu-vos que el 1983, per tant, fins i tot abans de que se signés l'acta única, fa aparició pública, de fet, coneixem, doncs, es presenten públicament, un espai, diguem, que es coneix com la ERT. Què és la ERT? La ERT, doncs, és l'acrònim de European Round Table of Industrialists. L'European Round Table of Industrialists és com si, per explicar-vos, doncs, el grup de pressió que aglutina a les empreses transnacionals que representen el 60% del PIB a escala europea. Qui són els que, diguem-ne, desenvolupen, doncs, la ERT? Doncs són excomissaris, doncs, de la Unió Europea, en aquest cas el senyor Davignon i el senyor Ortolí, que en aquest mecanisme, doncs, tan nostrat, que és el de les portes giratòries, havien sigut màxims responsables de la banca, doncs, europea, en aquest cas Societat General i Crèdit Lyonnais. Fixeu-vos, diguem, que la ERT el que representarà serà la capacitat d'influir dels grans poders econòmics en el devenir de la construcció europea. I quan us dic la capacitat d'influir en el devenir, estic dient que cada un dels passos estratègics que es faran en el procés de construcció europea vindrà definit pels interessos de les grans corporacions productives i financeres que operen en aquest escenari. I vosaltres direu, això forma part de la conxorxa? No, això està documentat. O sigui, hi ha una gent a Amsterdam que es diu Corporate Europe Observatory que es dediquen justament a això, es dediquen justament a mirar quins són els interessos, doncs, diguem, dels grans lobbies de pressió, quins informes, doncs, realitzen, com difonen aquests informes i com després avança el procés de construcció europea. Doncs bé,
el que representa doncs, el mercat únic, el que representa doncs, l'ampliació a l'est, el que representa la moneda única, tot això són el que representa l'espai europeu d'educació, tot això són projectes que han vingut prèviament definits pels informes, diguem, d'aquests grans lobbies de pressió que segons un dels seus expresidents, Kate Richardson, disposen d'un mecanisme que es diu l'accessibilitat per fer arribar als grans mandataris europeus. L'accessibilitat significa que justament tenen la capacitat de reunir-se per dinar, de reunir-se per sopar, de trucar-los i dir-los t'enviaré un informe, llegeix-te'l a veure què et sembla. Evidentment, vosaltres entendreu que l'accessibilitat de la que gaudeixen doncs, els presidents de Bayern, ICI, Nestlé, Daimler-Benz, no és la mateixa doncs, que gaudeixen doncs, els sindicats o les organitzacions ecologistes o de defensa dels drets humans diguem, a escala europea. Fixeu-vos, per tant, diguem que a partir del 1985 el que tenim serà aquesta evolució doncs, ja absolutament, sabem, dirigida per les elites corporatives, diguem, pels grans interessos que estan movent els fils d'aquest projecte de construcció europea, s'endinsa el projecte diguem, cap a la creació del mercat únic. Un mercat únic que, com vosaltres entendreu, el que significarà, d'acord doncs, als interessos d'aquestes doncs, grans corporacions, és la capacitat d'aprofitar el que podríem anomenar les economies d'escala. O sigui, gràcies doncs, diguem, a que haurà la possibilitat de fer circular els béns i els serveis diguem, a escala europea, doncs, aquestes empreses podran ser més efectives en els seus processos de producció més eficients. Però per ser més eficients el que hauran de fer serà concentrar la seva activitat productiva allà on els permeti fer-ho de forma, doncs, en aquest cas, doncs, més eficient i redistribuir el resultat de la seva producció arreu del espai, diguem-ne, econòmic europeu. Per tant, el procés de creació del mercat únic portarà a un procés de concentració industrial creixent, diguem, que farà doncs, que la majoria de l'activitat industrial a escala europea es concentri en el que s'ha anomenat la Golden Banana, que és l'espai que va des del nord d'Anglaterra fins al sud, fins al nord d'Itàlia i abarca doncs, les àrees industrials de França i Alemanya. Què passa diguem, amb la resta de la producció industrial de les perifèries europees? Doncs que desapareix, és devastada. Diguem. La mateixa Comissió Europea admet que la creació del mercat únic generarà la destrucció de més de 100.000 nuclis rurals i que haurà de crear alguns mecanismes per mirar doncs, de fer front als desajustos que el mercat únic generarà. És evident que calen infraestructures diguem, per poder portar amb eficiència, rapidesa i solvència doncs, el que és les produccions del centre d'Europa cap al conjunt del continent europeu. Ja hi ha un projecte diguem-ne també doncs, abanderat i ben definit pels grans interessos corporatius, en aquest cas per la mateixa RT, que és el projecte que s'anomenen de les xarxes transeuropees de transport, comunicació i energia. Les xarxes transeuropees de transport, comunicació i energia són les línies d'autovies, els trens d'alta velocitat, les grans xarxes doncs, diguem-ne elèctriques com la MAT, el túnel de Somport, el canal de la Mànega. Una mica ells en la seva terminologia diuen que és fer front als colls d'ampolla que existeixen en la redistribució doncs, del que representen les produccions a escala europea. Si ja tenim diguem, un mercat doncs, que ja actua d'aquesta doncs, forma capaç de distribuir el que es produeix per part d'aquestes grans corporacions en aquest espai que els permet aprofitar les seves economies d'escala, el següent gran pas diguem, serà doncs, evidentment continuar reduint aquests costos de transacció en el que és la circulació doncs, dels productes a escala europea. Què és el que farà falta? Doncs, avançar cap a una moneda única. Avançar cap a una moneda única diguem-ne, és un projecte doncs, que està diguem, en el procés de construcció europeu des de ben als inicis, però diguem que han hagut diferents moments en els que clar, doncs, s'ha anat estudiant com es podria fer aquest procés d'incorporació a la moneda única que de fet signarà doncs, les seves condicions, com es farà doncs, en bona mesura el que seran les condicions que els diferents països hauran de complir per formar part d'aquest espai de moneda única, doncs, això es rubricarà doncs, en el Tractat de Maastricht, el Tractat de la Unió, signat el 1992 a aquesta ciutat diguem-ne holandesa. Però tot el procés fins a arribar aquí és un procés doncs, que ve precedit de molts informes i de molts intents, per dir-ho d'una forma també d'avançar cap a aquesta diguem, coordinació que acabi cristal·litzant en una moneda única. Hi ha hagut doncs, diguem-ne, diferents moments en els que s'ha estudiat si era possible diguem, que l'escenari europeu pogués tenir una moneda única. Doncs, per exemple, hi va haver un informe que es coneix com l'informe MacDougall, en el que és la gent doncs, que van participar en aquest informe el que venien a dir era bé, doncs, està clar que pot ser que s'avanci doncs, diguem-ne, en aquesta direcció, però si del que es tracta és de construir un espai federal, el que caldrà és que existeixin entitats també doncs, a aquest nivell federal dotades pressupostàriament, que siguin capaces de fer front amb transferències importants de recursos
i fins i tot dotant amb institucions europees de la capacitat política per generar mecanismes de política homogènia, de manera que els desajustos que es puguin generar pel fet de tenir una moneda única es puguin cobrir amb aquestes transferències, com de fet funcionen la majoria de les àrees de les zones federals del món. Per tant, si es vol avançar, s'haurà de tenir en compte això. Per exemple, durant la dècada dels 70, en el cas de la teoria econòmica, també va ser molt important tota la teoria que es va desplegar al voltant de les zones monetàries òptimes, en què, per exemple, hi havia alguns premis Nobel d'economia, com en aquest cas, per exemple, Robert Mundell, i el que venien a dir aquests estudiosos és: si es pretén que un escenari geogràfic concret adopti una moneda única, el que s'ha de tenir en compte és, primera, que els nivells d'assimilació cultural o els nivells de realitat cultural en tot aquest espai han de ser més o menys homogenis. No pot ser que anem a construir una moneda única i un grec digui que és grec, un espanyol digui que és espanyol i un italià digui, una italiana digui que és italiana en lloc de dir que és europea. Això no passa ni a Califòrnia ni a Kansas, diuen que són americans, no de Califòrnia o de Kansas, perquè ens entenguem. Per tant, si continua passant aquest imaginari, anem malament. Per altra banda, el que també venien a dir és que aquest espai és un espai econòmicament molt dispar. Les realitats econòmiques entre tots els països que formen part d'aquesta zona és tan dispar que si hi ha un xoc, es produeix, per exemple, un fet que va acabar succeint, l'increment del preu del petroli, això impactarà de manera diferent, tenint en compte les característiques econòmiques diferents dels diferents països, i això serà difícil de gestionar, i en bona mesura la moneda única, si no té capacitat de disposar de mecanismes que permetin fer front a aquestes desigualtats o a aquests processos de xocs asimètrics, tindrà dificultats per avançar. Per tant, diguem que teòricament hi havia unes premisses bastant clares que no van ser tingudes en compte en cap moment. Diguem-ne que, de fet, podríem dir que un dels informes previs, el que serà el Tractat de la Unió, serà l'informe de l'ORS, i l'informe de l'ORS es fa, ja diguem, en aquest cas de l'ORS, ja no tindrà en compte ni tan sols els representants polítics dels estats, sinó que el que triarà serà representants d'acadèmics i moltes vegades fins i tot representants no de l'acadèmia econòmica, sinó fins i tot matemàtics. Per exemple, explica en aquest cas la història, que el criteri de 3% de dèficit sobre el PIB és un criteri que no està recolzat en cap base científica. És un criteri aleatori que es decideix en aquells moments perquè, sobretot de la mà de França, es planteja un criteri que tingui en compte el nivell de dèficit que en aquell moment té l'estat francès. I es tria el 3% sobre el PIB perquè sembla que serà una mesura que és prou fàcil de poder explicar i de poder transmetre políticament el que representa el fet que el PIB pugi o el PIB baixi i que representa això també en relació al dèficit. I fins i tot, i això perquè veieu el nivell esotèric, el nivell esotèric de la mesura, es té en compte que el 3% és un bon número perquè és un número trinitari. O sigui, el nivell d'aleatorietat, de manca de rigor, d'esoterisme en el procés de construcció de la moneda única, arriba ja no només fins al punt en el que no es tenen en compte ni el treball acadèmic que existeix, ni els estudis científics que s'estan fent, ni els mateixos informes que ho precedeixen, sinó que arriba fins al punt que s'arribi a concretar per mesures que no corresponen a cap estudi científic previ, perquè és que fins i tot si els mateixos en aquest cas dirigents europeus s'haguessin regit pels intents efectius que havien existit d'acostar les monedes europees a una forma que s'acostés al que representava el tipus de canvi fix, que havia sigut tot el que representava un procés previ que era la SERP, s'anomenava la SERP perquè les monedes anaven variant segons una franja al voltant d'unes paritats, o el sistema monetari europeu haguessin vist que no tenia cap futur el fet de plantejar una moneda única. I no tenia cap futur perquè tant el mecanisme de la SERP com el del sistema monetari europeu van saltar pels aires, fruit justament dels processos d'especulació en els que s'havia introduït el capitalisme ja en aquells moments i de les diferències grans en el cas de les economies europees, que permetien generar aquests processos d'especulació. No obstant, malgrat l'evidència teòrica no ajudava, no acompanyava,
malgrat els antecedents que existien no eren gens favorables doncs, a que s'imposés la moneda única entra en vigor el 2002 i a més entra en vigor, diguem-ne, subjectada pel que representa doncs, això, el que és el que s'anomena el pacte d'estabilitat i de creixement. Si ens atenim al que ha representat aquesta dècada per Europa, em sembla que no hi ha cap més nom que la pugui descriure pitjor que pacte d'estabilitat i de creixement. Lo qual demostra, diguem, la farsa, diguem, la piltrafa, el desastre, la mentida, la catàstrofe, el que vulgueu, diguem-ne, del que s'ha convertit el procés de construcció europea. Dir, diguem-ne, que en el cas de l'Estat espanyol el fet d'arribar fins a la moneda única doncs, va ser un procés dolorós, perquè de fet l'economia espanyola no havia aconseguit encara construir un model productiu més o menys raonable, que es va trobar doncs, diguem-ne, en la dècada dels 90 havent de acomplir doncs, tota una sèrie de criteris d'ajust, com els mateixos que s'han de complir pràcticament en aquests moments, de controlar el dèficit, de controlar doncs, diguem, la despesa pública en el 3%, en el 60%, de controlar el tipus d'interès, de controlar que la moneda doncs, no pogués patir, diguem, no es pogués utilitzar doncs, per ajustar la realitat econòmica, cosa doncs, que no es va poder fer perquè durant la dècada dels 90 va arribar a devaluar-se, si no m'equivoco, fins a 3 vegades. I que per tant doncs, diguem, tot el procés doncs, de capacitat de competir de l'economia espanyola sense poder doncs, aportar doncs, aquests mecanismes en la millora de l'eficiència del model productiu van recaure doncs, en allò que diríem canya al mono que és de goma una mica sobre el conjunt de les classes treballadores que van ser les que novament van haver quedat suportant doncs, tot el pes de la convergència diguem, en el procés diguem-ne, de creació de la moneda única. La moneda única que justament doncs, això doncs, no ha representat doncs, per a res tot el que ha vingut a regir-se sota aquest pacte d'estabilitat i de creixement, que justament el que ha sigut un pacte doncs, per generar atur, per generar destrucció doncs, de llocs de treball, per generar privatització, per generar doncs, en bona mesura aquesta transferència de recursos des de baix a dalt, que és el que ha representat la moneda única. Evidentment doncs, també té una concreció doncs, en el que representa doncs, l'escenari productiu a escala europea. O sigui, tot el que representa doncs, el model de l'euro, el que acaba representant o el que acaba significant és que la independència doncs, del Banc Central Europeu de tot el que representa doncs, l'escenari doncs, i tot el que representa el control polític i democràtic es regeix sota la creença de que aquesta entitat independent controlant diguem, la inflació i per tant doncs, tenint la palanca de control dels tipus d'interès serà capaç doncs, de generar doncs, en aquest cas un escenari que permetrà doncs, la estabilitat en el funcionament doncs, diguem, a escala europea. Fixeu-vos que el Banc Central Europeu es planteja diguem, com a fita el control doncs, diguem, de la inflació per sota o en aquest cas doncs, equiparada més o menys al nivell del 2%. Però justament diguem, és que la història doncs, també és així de capritxosa i en el període diguem, del 89 al 91 i en aquest cas doncs, a partir de la dècada dels 90 doncs, es produeix el procés de reunificació a Alemanya. És un procés que és important doncs, per saber doncs, el que serà doncs, també el futur del projecte europeu, perquè en bona mesura l'euro, en bona mesura les condicions que acompanyen a l'euro són les condicions que imposa Alemanya. Diguem. O sigui, li diem euro per no dir-li marc, perquè en definitiva diguem, és el que el Bundesbank planteja per tal de que Alemanya accepti incorporar-se diguem, al projecte doncs, de la moneda única i ho accepta justament perquè el Banc Central Europeu rèplica del Bundesbank, el que intentarà diguem, serà controlar la inflació, en aquest cas, per sota del 2%. Però el procés de reunificació a Alemanya diguem, el que genera és una sèrie d'elements doncs, en el cas o una sèrie de mecanismes doncs, en el cas doncs, de la economia alemanya que en bona mesura el que vindran doncs, a plantejar és la necessitat d'incorporar tot el conjunt dels treballadors i treballadores doncs, el que serà doncs, el conjunt de l'economia alemanya, tot el que eren el conjunt de treballadores de l'est. Això es farà doncs, a partir d'un cert moment incorporant-los diguem, a partir de generar condicions de competitivitat molt gran sobre aquest conjunt de treballadors i treballadores. El que es farà, i es farà de fet de la mà d'un govern socialdemòcrata, és plantejar que les condicions que hauran de regir el mercat de treball alemany per aconseguir introduir el conjunt de la classe treballadora en les noves condicions que representa doncs, l'estat alemany després de la reunificació, seran condicions que tendiran a incrementar la competitivitat alemanya a partir de pressionar a la baixa les condicions de treball. I això es desenvoluparà a partir d'uns programes que farà el Ministeri d'Economia que es coneixerà com a programes HARTS. Aquests programes significaran pura i durament
reduir les condicions salarials i les condicions socials, diguem, del conjunt dels treballadors i les treballadores, i posaran sobre de la taula, diguem, allò que s'ha conegut tan que s'ha fet tan famós, allò dels minijobs. Que el dels minijobs només és, pràcticament el que significa, és poder, doncs, que els treballadors i les treballadores treballin per uns sous de, per sota dels 500 euros, 490 i tants, em sembla, sense, doncs, haver de tenir, diguem, cap, sense que les empreses hagin de suportar cap cotització, doncs, a la Seguretat Social, per tant, sense drets. Això permetrà, diguem, que l'economia alemanya, doncs, tingui uns nivells de competitivitat elevats i que permeti, doncs, per tant, amb aquests sous dels treballadors i les treballadores, situar-se en nivells de la inflació per sota del 2%. En un escenari com el de l'escenari europeu, en el que Alemanya, doncs, té aquesta capacitat per generar, doncs, aquesta competitivitat, i fixeu-vos que és lluny de la idea de que la competitivitat alemanya s'ha guanyat gràcies a la seva gran tecnologia, que generava una gran productivitat, diguem. La competitivitat alemanya, sobretot, s'ha guanyat gràcies a la capacitat de destruir, de pressionar a la baixa les condicions de treball dels seus treballadors i les seves treballadores, però la resta de països europeus, en el marc de la moneda única, si volien competir amb l'economia alemanya, el que havien de fer era replicar el mateix model que estava imposant Alemanya. Per tant, en bona mesura, el Banc Central Europeu, l'afiançament del Pacte d'Estabilitat i Creixement i aquesta fixació, doncs, diguem-ne, de mantenir els preus per sota del 2%, amb el model alemany de justament acomplir això, pressionant a la baixa les condicions laborals i socials dels seus treballadors i treballadores, va portar, diguem-ne, a un tsunami sobre el conjunt dels drets laborals i socials que quedaven a la resta d'Europa. Un tsunami que ha representat, doncs, diguem-ne, el desastre més absolut. Perquè el que ha representat és que, malgrat tot, les economies europees no han pogut competir amb el que ha representat l'economia, sobretot Alemanya i tot el que seria aquest centre, doncs, liderat per Alemanya, doncs, el centre d'Europa, i el que han vist com els seus models productius se n'anaven a Norris, com acabaven sent economies que acabaven important majoritàriament el que es produïa, doncs, en aquesta economia central liderada per Alemanya, i acabaven pagant aquestes importacions, no amb el que treien justament de les seves exportacions, que estaven molt per sota, doncs, diguem-ne, de la seva importació, per tant, eren economies amb dèficit comercial, sinó que ho pagaven amb els mateixos crèdits que l'excedent de capitals alemany feia diguem-ne, fluir cap a aquestes economies, doncs, diguem-ne, perifèriques. Per tant, el model ha consistit en generar, doncs, una activitat productiva en la que Alemanya ha sigut altament superavitària, ha sigut altament competitiva, per tant, i unes perifèries que han vist com s'anaven endeutant i els seus teixits productius s'anaven destruint, a la part que les condicions socials dels seus treballadors i les seves treballadores s'anaven deteriorant d'una manera brutal. El procés, diguem, es fa evident, doncs, que és aquesta mentida, que és aquesta catàstrofe, per dir-ho d'una forma, a partir del 2007, moment, diguem-ne, en el que es genera o en el que es fa evident, diguem-ne, el col·lapse del capitalisme a través del que representa el col·lapse financer. A partir d'aquell moment, doncs, és evident, diguem, que hi ha, doncs, una sèrie d'estats que, a més, just del procés, fruit del procés d'ajust que representarà, doncs, aquest primer moment de la crisi, acabaran, doncs, encara, doncs, generant nivells d'endeutament molt més elevats. Es fa evident, diguem-ne, que hi ha una sèrie d'estats que no poden fer front al pagament, doncs, diguem-ne, del seu deute. I que, bé, doncs, en bona mesura, la seva realitat econòmica els porta a haver-se d'endeutar més i haver d'assumir, doncs, en aquest cas, molta més despesa per sobre els seus ingressos si volen fer front a les necessitats que té la seva població. Això, doncs, en bona mesura és atenallat, és impedit per el que serà la gestió de l'austeritat, diguem, a través de les mesures que imposarà, doncs, aquesta troika, que el que vindran a dir és una cosa absolutament fora del sentit comú, que és economies en el que els hi fa falta recursos per invertir, perquè els seus treballadors i les seves treballadores, fruit d'aquestes inversions, puguin tenir llocs de treball, puguin consumir, puguin generar, doncs, activitat econòmica amb la qual puguin pagar impostos i tenir un flux que els permeti fer front al pagament fins i tot del deute, un element de sentit comú, que és tant de sentit comú com si tu necessites extreure aigua d'una piscina, has de tenir una font que te n'hi vagi fent entrar. Perquè si tu talles la font que et fa entrar l'aigua a la piscina i vas traient l'aigua de la piscina, hi ha un moment que et quedaràs sense aigua a la piscina i t'hi quedaran gripaus. Pues això és el que, diguem-ne, ha sigut la política de gestió de la troika. Ha sigut no generar cap mena de possibilitat perquè hi hagués flux,
i pensar, diguem-ne, que s'anava a fer front al pagament del deute només amb el fons que existia. I això, doncs, és quelcom que està, doncs, en bona mesura mal pensat? No, des de la seva lògica no. Perquè la lògica, diguem-ne, del procés de construcció europeu no és una lògica que tingui en compte ni les necessitats socials, ni les necessitats de les economies, ni les necessitats d'inclusió social, ni cap mena de voluntat de construir res que no sigui afavorir els interessos de les grans corporacions i del gran capital financer. Perquè al final la imposició d'aquests models és el que sempre ha pretès, diguem-ne, el capital. Tenia una classe treballadora, unes classes populars agenollades, disposades a treballar sota qualsevol condició i disposades a acceptar que el seu patrimoni públic sigui malvenut al preu que sigui, sota el criteri que, a més, com que no existeixen recursos públics, la provisió dels drets col·lectius s'haurà de fer a través del capital privat, sent el capital privat el que proveirà allò que serà beneficiós i l'Estat quedant-se, diguem-ne, com un estat misèria, com un estat providència. I si pensàvem que ja en teníem prou, doncs, amb això, doncs no. Diguem-ne, la Unió Europea ens depara en un futur immediat la signatura al mes d'octubre, si no m'equivoco, i diuen que sense ratificació per part dels estats de l'avançada del TTIP, que és el tractat CETA. El tractat CETA és el mateix, diguem-ne, que el TTIP, però sense tanta repercussió pública, però de fet vindrà a representar, doncs, la mateixa història que ens plantegen, doncs, amb el TTIP. Davant d'això, doncs, és cert, diguem que no anem pas a negar, el pols al que representa, doncs, el projecte del capital és un pols duríssim que necessitarà una població convençuda, doncs, de voler recuperar la seva sobirania, de voler recuperar la seva capacitat de decidir, en definitiva de voler recuperar la seva llibertat davant de l'agressivitat, davant de la violència que avui representa el projecte del capitalisme del segle XXI, del qual la Unió Europea no és res més que un dels seus representants. Jo diria que com a classes populars, com a classes treballadores, no ens queda cap més alternativa que fer front a un procés, doncs, en aquest cas, d'emancipació d'aquesta lògica assassina del capital que passa per dir no a l'euro i passa per, evidentment, construir un projecte polític al marge de la Unió Europea. Ens diuen que això serà dificilíssim. La pregunta és, i què ens depara continuar, diguem-ne, pertanyent a aquest espai de succió de tot el que ha sigut el nostre patrimoni, diguem-ne, col·lectiu durant aquest període, i el fet d'haver-nos propiciat a un escenari que és un escenari sense cap mena de dignitat, ni humana, ni com a classes treballadores. No tenim, diguem, cap més futur com a classes treballadores que el que sigui, que no sigui, diguem-ne, fer front de manera clara i contundent al que representa, diguem-ne, aquest projecte de construcció de l'Europa del capital, que avui en dia, doncs, l'euro, diguem-ne, és la seva senyal, doncs, més gràfica i més evident. Gràcies. Bé, abans de passar al torn de preguntes, a dir que allà al darrere hi ha el llibre de Librar-se de l'euro i després un del col·lectiu Taifa. I qui estigui interessat en rebre informació sobre el que es va debatent i que es va publicant sobre la sortida de l'euro, es pot inscriure i d'aquesta manera entrarà en un correu on tota la informació se li anirà fent arribar. Això ja fa un any que ho estem fent, no? Vull dir, la informació que ens ve tant de l'estranger com la que ens ve, aquí, d'aquí. Si hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta, jo preguntaria, quines possibilitats hi ha de fer despertar la població davant d'aquest repte que se'ns posa al davant? Bueno, la meva pregunta està relacionada amb la sortida de l'euro més recent que hem tingut, que és la, bueno, no de l'euro, però el tema del Brexit, no? Perquè a mi em crea les meves contradiccions. O sigui, tot i que estava a favor, clar, buscar la sortida és buscar una alternativa política i social. I justament el Regne Unit, qui ho lidera, no és qui busca l'alternativa política i social. Aleshores,
Aquest exemple que tindrem no serà gens alentador per, i a més, clar, dintre de, clar, jo conec molta gent que està allí de persones immigrades i no ho estan visquent molt i no tinc clar, no, que això pugui ser una alternativa real. Aleshores, com veieu que es pugui allí desencallar, diguéssim, aquesta situació? Sí. Aquest és un tema molt complicat i és especialment complicat perquè s'ha escapolit el debat públic a la població. En el cas d'Anglaterra hi ha una part que ha jugat la carta patriotera, imperialista, de record del, per intentar catalitzar el malestar dels treballadors que veuen que han perdut les seves condicions de vida pràctiques, salarials, sanitat, de serveis públics, en un discurs patrioter, de confrontació, de retorn al gran imperi, etc, etc. Però també hi ha una altra explicació, que és el que el sector de la, torno a dir, de l'esquerra transformadora a Anglaterra ha estat plantejant, independentment que hi ha més hi han elements més complexes en el cas d'Irlanda, en el cas d'Escòcia, amb el tema nacional dintre d'aquest àmbit. En la plataforma de sortir de l'euro hi ha companys d'Irlanda i allà la visió és diferent perquè hi ha una confrontació amb Anglaterra que acaba de complicar encara més l'escenari. Però torno a dir que ha hagut un conjunt de factors que estan barrejats. I el tema és què és el que acabarà predominant en aquesta sortida. De moment veiem que el capital financer el que està dient és més o menys el que hem vingut fent a Europa en els últims anys. Encara que la gent voti a França, a Holanda, en contra del tractat de Maastricht i tal, han votat mal. Repitamos, volvamos otra vez, perquè la gent no sap el que... És a dir, intentar deslegitimar el que és una opció de sobirania popular a la fi. Sens dubte, el debat polític en aquest entorn serà molt dur dintre d'Anglaterra. Ara bé, jo també voldria fer una altra reflexió perquè ens acabem d'aclarir on estem. Què hagués passat si hagués guanyat el sí, el quedar-se? La negociació que havia fet Cameron era terrible. És a dir, Anglaterra es quedava dintre la Unió Europea a condició de que els treballadors que venien de l'estranger ja no tindrien les mateixes prestacions socials. Què implicava això? Aquesta, diguem, unió per al que interessa, perquè per al que altre, i que això hagués aprofundit els conflictes en la si de la classe treballadora anglesa. I probablement això encara hagués donat més força a l'extrema dreta. Per tant, evidentment, aquesta és una qüestió en què cal sortir amb valentia. El fet de que hagin grups d'extrema dreta que defensen la sortida d'aquesta Unió Europea no ens ha d'invalidar el discurs de que aquesta Unió Europea no ens porta cap mena de progrés. És una Unió Europea que ara acusa els anglesos de ser insolidaris, perquè, però si és la mateixa Unió Europea que està posant barreres a les fronteres, és la mateixa Unió Europea que té soldats a Àfrica, a Ucrània, a Orient Mitjà, que allò contrapitja és lloc on es produeix la desestructuració dels estats. Hem vist què ha passat a Líbia, hem vist què està passant a Síria, és a dir, d'on fuig la gent? De guerres que han estat finançades, provocades a Sudan per empreses nord-americanes i empreses europees que provoquen la desestabilització social en països que ja hi ha una gran precarietat, però que els pocs recursos que queden encara es volen xuclar, es vol destruir qualsevol intent d'estat que protegeixi en l'educació, en la sanitat, a les poblacions, i després sí, a la gent se l'agafa quan interessa. I si no, doncs es posa i se l'envia. El vot, sí, hagués generat unes condicions a Anglaterra terribles, perquè implicava aprofundir
en l'existència de dos col·lectius de treballadors, els nacionals i els estrangers que es veuen legalment exclosos d'una part del salari, de la part de tot el que implica salari social, de protecció. Què hagués acabat portant això? A qui us penseu que contractarien les multinacionals, les grans empreses a Anglaterra? Evidentment, haguessin tirat. I què hagués provocat això en un país on ja l'atur és molt alt? Més aprofundiment d'aquesta confrontació, que torno a dir, és complexa, però que en primer lloc el que cal és plantejar la possibilitat de que siguin els parlaments nacionals els que legislin i legislin de manera homogènia, sense interferències que vinguin de Brussel·les que t'estiguin marcant normativa legal que t'aporta, que t'acaba portant a fractures socials, que t'imposa elements com l'obligació de privatitzar serveis, de privatitzar ferrocarrils, de privatitzar la sanitat, de privatitzar, que està implícit en el TTIP. El que ens ve a sobre és això, que qualsevol prestació pública, i ja ho estem vivint avui en dia, perquè és veritat, hem vist què està passant amb les funeràries, amb l'aigua, però fins ara teníem un element, i és que si hi havia un canvi de govern que es mereixés diguem, una mínima dignitat, podia revertir-ho. Amb el TTIP no ho podrà revertir. Aquest és el model en què vol aprofundir Europa i en què cal fer-hi front, i aquesta és la raó per la qual la City, l'Obama, el Sumsum Corda, els estan dient als anglesos que han votat malament i que tindran que tornar a votar, i que ja veurem com això, i que de moment la gent ha dit això, però que no invoquin el trencament dels tractats i que vagi dia passa any empeny, perquè volen seguir aprofundint en aquest tipus de mecanisme. És complicat, però cal obrir el debat, i també el nostre país, perquè estem, diguem, en una situació que formem part d'aquest entrellat. Em diuen que el local s'ha de tancar. Jo faig una proposta. No, però el Josep... Sí, no. Jo faig una proposta. Anem a prendre una cervesa i continuem el debat. Clar? Que acabi, sí, que acabi de contestar, però després... Sí, sobre les dues qüestions, diguem-ne, que estarien vinculades. O sigui, una mica seria com nosaltres, doncs, aconseguim mobilitzar al voltant, diguem-ne, d'aquesta realitat, i com, doncs, això, doncs, és congruent, doncs, això, doncs, diguem, amb el que és un fet, doncs, diguem-ne, constatable, doncs, que una part important, doncs, de molta, diguem-ne, de la nostra gent, doncs, està veient, doncs, a la persona que tenen més propera, doncs, com el causant dels seus mals, en lloc de mirar, doncs, on està la font veritable, diguem, que genera la seva precarietat en la seva vida, no? Jo entenc, diguem, que per una banda el que està passant en les nostres societats és que les plaques tectòniques, jo diria, s'han començat a moure, diguem. El que va representar, doncs, el 15M, doncs, en el seu moment, doncs, una mica, doncs, el que això, doncs, ha representat, doncs, també, doncs, les eleccions municipals. Jo diria, doncs, que en bona mesura, doncs, també, malgrat, doncs, evidentment, diguem, el resultat hagi sigut un altre, no? Doncs, també, doncs, aquestes eleccions, doncs, en bona mesura el que estan plantejant, doncs, és que algunes coses s'estan bellugant, però també es donen algunes pistes. I des de la meva perspectiva, la pista és la següent. La pista és: qui no sigui capaç d'entomar amb audàcia que el que cal és un replantejament profund de la realitat social, política i econòmica, serà superat per d'altres que sí que ho faran. I jo entenc, diguem-ne, que aquest és el desafiament de l'esquerra, el sortir del desacomplexament que ha tingut, jo diria, des de pràcticament el final de la Segona Guerra Mundial. En el moment en què abandona la voluntat de construir un imaginari de societat diferent per posar-se a pactar la redistribució de l'excedent en el capitalisme. Jo entenc, diguem, que en aquests moments la cosa va per aquí. Si no som capaços d'entomar el desafiament que el capitalisme ens ha plantejat amb tota la seva cruesa i plantejar que aquí no hi ha una possibilitat de reconstrucció democràtica de la Unió Europea, de les institucions europees, això, diguem-ne, no podrà ser llegit per una ciutadania que està plantejant que hi ha d'haver canvis profuns en aquesta realitat. I ho estem veient arreu. Si en el cas, fins i tot en el cas català, quan es planteja, diguem-ne, la qüestió de la independència, diguem-ne,
La qüestió de la independència és un significant en el qual molta gent aspira, diguem, a veure modificades les seves condicions de vida a través d'un procés d'una desconnexió pràcticament mística amb una realitat de l'Estat espanyol. És la necessitat, diguem, d'avançar cap a processos de transformació profunds d'aquesta realitat. I em sembla que això és el que nosaltres hem d'entomar. Però, evidentment, jo entenc que això no ho entomarem i no hi farem front, diguem, des de llocs de confort. Hem d'anar als llocs, i això ho saps tu també i millor que jo, als llocs on estan els conflictes en aquests moments. Hem de veure què passa amb les treballadores de la llar, el que passa, doncs, diguem, amb la gent, doncs, que estan sent matxacades, doncs, diguem, a l'ICAM amb les sentències que les fan tornar, doncs, diguem, a treballar quan estan en una situació de salut absolutament fastiguejada. Hem de veure què passa amb els treballadors, diguem, les treballadores, doncs, migrants, doncs, que estan posant, mirant de solventar la seva vida venent productes, diguem-ne, pel carrer. Hem de començar a replantejar-nos, diguem-ne, el que són els drets en una societat que no reconeix cap dret. En una societat on ha matxacat, diguem-ne, les possibilitats d'inserir-se, diguem, amb condicions acceptables en el mercat de treball. I que hi ha dones, doncs, que estan netejant hotels a 2 euros per habitació. El treball assalariat avui en les condicions que el planteja el capitalisme no és una mesura, diguem, de dignificació de ningú. O som capaces d'entomar, diguem, el que el capitalisme ens ha plantejat avui amb tot el que això representa, des de la Unió Europea, aquest és avui el treball assalariat en el capitalisme, i començar a veure quins són els mecanismes, diguem, de conquesta, de condicions de vida en aquesta societat, i fer-ho d'una forma efectiva, amb lluita, al carrer. Estan, com ho ha fet la plataforma d'afectades per la hipoteca, que no hi ha, diguem, cap problema, doncs, a la plataforma d'afectades de la hipoteca quan un negre, un marroquí o marroquina van a defensar, doncs, diguem, que no sigui desnonada juntament amb gent, diguem, del barri. Es dona, diguem, que aquestes persones treballen conjuntament en aquest objectiu. Així és com nosaltres construirem això. I em sembla, diguem, que aquest és el desafiament. I entenc, diguem, que hem de ser audaces i hem de plantejar les coses tal i com són. Perquè jo, sincerament, quan veig, diguem-ne, qui està votant en aquests moments al Front Nacional, és la meva gent. Són les classes treballadores que estan votant al Front Nacional. Quan jo veia, doncs, diguem, la gent que van votar a favor del Brexit, o sigui, evidentment jo estava a favor del Brexit i la gent que va votar el Brexit era la meva gent allà, perquè era la gent, doncs, diguem, que en bona mesura, doncs, jo m'identifico i el seu missatge, doncs, estava sent tergiversat per unes raons les que fossin. Però aquesta és la classe treballadora, diguem. Aquests són els xaps que el mateix Owen Jones deia que no havien de sortir, diguem. Per tant, aquest és el tema. O sigui, nosaltres hem de disputar-li avui, diguem, la transformació radical de la societat al que representa, doncs, la solució fàcil, la solució de perpetuació, diguem-ne, del capitalisme, que és el seu pilot automàtic històric, que és el feixisme. I em sembla, diguem, que i això hem d'entomar, diguem, aquesta realitat d'una forma, jo diria, amb bastanta empenta i sent capaces, doncs, d'anar a confrontar allà on avui les classes populars, diguem-ne, tenen els problemes, diria. Thank you.